Hola nens i nenes, soc la Lali Bigut i em dedico a fer cançons, contes i espectacles per a infants i les seves famílies. Algunes ja em coneixereu de venir als concerts i d'altres potser us sono per una cançó que es diu La vida secreta de les formigues. Una pena terrible i penso que era una formiga, corria sempre i era tan petita que ni la veies, però tenia una vida, ningú no ho va pensar. El cas és que he fet una nova cançó que es diu Immòbil i que tracta tot aquest tema de les pantalles i els mòbils i de com ens afecten a grans i petits. Perquè encara que vosaltres, moltes encara no teniu mòbils, sí que segurament jugueu a tauletes digitals o a videojocs. I experimenteu com el mòbil interromp contínuament els vostres pares i mares quan estan amb vosaltres. En sèrio? No m'ho crec, Sí? Com? Ratoncito Pérez? No, a mi no. A mi ja han caigut totes. Veieu? Em referia a això exactament, a que ens despistem. Per on anava? Ah, sí, us volia explicar que jo també tinc 2 nenes, que les dues estan a primària. La més petita, que ara té 7 anys, la Emma, és molt cantaire. I una tarda, quan jo estava treballant amb el mòbil i no li feia cas, em va venir i em va dir: aparta el mòbil, que estàs immòbil. I en aquell moment el meu cervell va fer un clic. Vaig entendre que tant grans com petits hem d'aprendre a relacionar-nos millor amb la tecnologia i les pantalles, posant per davant el nostre benestar com a persones. Fora les notificacions que molesten tota l'estona, fora el so quan estic treballant, fora quan estic amb les nenes també, això no m'interessa. Tot fora, no vull que em molestin. Per això em vaig posar a treballar amb altres mares i pares i especialistes que saben molt de les emocions i de com funciona el nostre cervell, per poder configurar un dossier amb dinàmiques i jocs que el vostre tutor o tutora podran fer amb vosaltres a classe. I així aprendre coses que fa molt poquet temps no sabíem. Us heu preguntat mai per què enganxen tant les tauletes i els videojocs? Oi que quan comenceu hi jugaríeu hores i hores? Ai, no, cachis! Així que per començar, us convido a escoltar la cançó Immòbil, a veure què us sembla. I si us agrada, que la pugueu posar a pares, mares, germans, cosins, tietes, avis, perquè ells també puguin aprendre alguna cosa nova sobre això que anomenem benestar digital. Comencem? Aparta el mòbil, que estàs immòbil. Perdoneu, noies, és que m'arriben notificacions tota l'estona. Aparta el mòbil, que estàs immòbil. Ara no puc, que estic amb el Candy Crush. Última pantalla.